mestre, arribem als camps electromagnètics, que també és una mica complexa, però segur que ho podrem explicar. Gràcies pel mestre. Molt bé, com funcionen els camps electromagnètics? Bé, doncs intentarem amb aquest experiment a veure si podem donar-hi una explicació senzilla. Molt bé. Ara tenim aquí, podem dir, això d'aquí representaria l'agulla d'una brújula, sí, que ens marca el nord. Això indica el nord, el no? Nord, el punt vermell d'aquest. Del camp magnètic terrestre, el nord de la Terra. El nord de la Terra. És cap allà. Ara el que farem és generar un camp elèctric, sí, i aquest camp elèctric genera la generació d'un camp magnètic, el que farà és fer-nos variar l'orientació. Per tant, s'alterarà, no? Sí, generem un camp magnètic més gran que el camp magnètic terrestre, i el que fa, doncs, és fins i tot ficar-se perpendicular. Més s'altera, no? I llavors, si féssim això d'aquí, es mantindria quasi, podem dir, quiet, en perpendicular a la posició inicial. Molt bé, totalment. I ara, quan deixem de generar electricitat, torna a la seva posició inicial, que és l'orientació del camp magnètic terrestre. Molt bé. Que d'això en sap molt el Josep Tomàs. El podem trucar. Truca'l i que ell ens pot explicar... El meteoròleg d'Andorra Televisió. Explicar el camp magnètic terrestre, com funciona i totes aquestes coses. Ara mateix el truquem. Davant. Molt bé. Dani, Florenci, com esteu? El camp magnètic de la Terra és una gran incògnita encara fins i tot avui en dia. D'una banda hem de pensar que hi haurien dues teories que cadascuna d'elles no es contradiuen però són una mica oposades. Una diu que el camp magnètic de la Terra és degut a que hi ha dintre del nucli terrestre molts materials ferromagnètics i a causa d'això doncs es forma el que seria el camp magnètic. I l'altra, que és la, diguem-ne, la que hem agafat pràcticament tothom, és que la Terra seria com una dinamo. I és una mica complicat d'explicar, però de totes maneres és la més acceptada. Resulta que a l'interior de la Terra el material està fos o semifós. I aquest material està calent. I com que està calent, es produeix una convecció. Què és una convecció? Imaginem-se que tenim una olla, i a aquesta olla hi tenim aigua, i l'aigua hi ha un foc sota. Tota l'aigua que hi ha dins començarà a recircular, l'aigua calenta pujarà i l'aigua freda dels costats baixarà. I això crearia una circulació, que seria el mateix que hi ha a l'interior de la Terra, una convecció. A més, hem de tenir en compte que la Terra té un moment de rotació. Aquest moviment també s'afegeix al que seria el magnetisme. I finalment, l'efecte de Coriolis, que és que tots els cossos es desplacen a l'hemisferi nord cap a la dreta. Ajuntant aquestes tres coses es forma el que seria una gran dinamo i per tant es formaria un gran camp magnètic terrestre. I per què serveix? Doncs imaginant-nos que no tenim camp magnètic terrestre. Què és el que passaria? Amb la primera flamerada que ens arribaria del Sol, el vent solar destruiria pràcticament tots els éssers vius, perquè vindrien moltes partícules amb molta energia que provocarien malalties com ara el càncer i a més arribarien raigs ultraviolats sense cap tipus de capa protectora. I gràcies al camp magnètic fa que tot això que ens arriba del Sol agafi una direcció concreta i per tant no ens acabi afectant, sinó que passi al voltant. És per això que serveix el camp magnètic de la Terra. Sabeu com funcionen les brújules? El fet que l'agulla d'una brújula s'orienti en direcció nord-sud té una explicació. És perquè la Terra es comporta com un imant gegant que genera un camp magnètic al seu voltant. És el camp magnètic terrestre. D'entre les aplicacions del camp magnètic terrestre hi ha, per exemple, la desviació de partícules carregades dels raigs còsmics que el Sol emet i que bombardegen la Terra contínuament, creant una zona de protecció que s'anomena magnetosfera.
Alguns animals són capaços de crear dominis magnètics que actuen com a petites brújoles. Els coloms, per exemple, tenen unes zones magnètiques al cap que els permeten d'orientar-se en el camp magnètic terrestre. L'electricitat i el magnetisme es van desenvolupar independentment fins que el 1820 el físic i químic danès Hans Christian Ørsted va descobrir que el corrent elèctric tenia efectes magnètics. Ørsted va observar que si apropava una brújula a un corrent elèctric intens, es modificava l'orientació d'aquesta. Aquest fenomen va demostrar que hi havia una relació entre l'electricitat i el magnetisme i induïa a pensar en una certa simetria. Si un corrent elèctric produïa un camp magnètic, aleshores potser era possible que un camp magnètic originés un corrent elèctric. La teoria electromagnètica desenvolupada per Maxwell al llarg del segle XIX mostrava que els camps elèctrics i magnètics es movien a través de l'espai com ones electromagnètiques o radiacions electromagnètiques, amb una velocitat de propagació igual a la velocitat de la llum. Això permetia d'entendre la llum com una forma de radiació electromagnètica. Aquest va ser un dels grans èxits d'unificació de diferents camps de la física. I la setmana que ve, electricitat per fricció.